perquè a mida que els poetes s'anaven involucrant, s'anaven identificant amb el que jo estava fent, amb aquesta història, jo em sentia cada vegada més valent, no? Això tot s'ha de dir. I, de fet, he acabat el treball, tots els poetes em xerren encara. Jo crec que és un bon símptoma, un símptoma positiu. Però te xerren bé o...? Sí, no sé si perquè som molt educats, que tots ho són, però en qualsevol cas em fan sentir molt bé quan estic amb ells. A més, jo recomano sincerament a tots vosaltres i a la gent que ens escolta que posi poetes a la seva vida, perquè tenen una manera de destil·lar el llenguatge molt especial i a més te fan de veure la vida quotidiana d'una manera també que no és fàcil de veure a simple vista. Hi ha alguna anècdota d'aquesta trobada de tots els poetes? Imagino que alguns tal vegada ni tan sols se coneixien entre ells. Crec que sí, que hi havia qualque cas de que qualcú no es coneixia. Per exemple, el cas de la poeta que va venir de Menorca. Evidentment no havia tingut l'oportunitat d'estar amb els poetes de Silla, o la Clara, que va venir d'Eivissa, també va ser una miqueta el mateix cas. I la veritat és que, afortunadament, no tinc massa anècdotes que contar, més que les moltes hores que vàrem haver d'estar plegats, i a l'hora de gravar sí que és curiós que els poetes es defensen molt bé amb la ploma, amb el paper, amb el negre damunt el blanc, però quan els fas entrar dins un estudi, es senten una miqueta, es queden com aturats, i era divertit, ara jo estic amb una miqueta de malícia, no? Era divertit veure aquests personatges importants de la poesia de les nostres illes, que en definitiva són testimoni també de la nostra cultura, i com es tornaven una miqueta nins, per dir-ho de qualque manera, com recobraven potser aquesta innocència a l'hora d'entrar a l'estudi i es deixaven mandar d'una manera molt especial, i això sí que va ser personalment molt divertit.